Al poc de casar-me, ja, en fi, vaig comprar una moto, una Gussi era, que en fi, precisament al poquet, doncs ja la setmana volia anar a Perleta, que els meus sogres vivien en Perleta, perquè la vegueren els meus sogres, la moto, la Gussi aquella, i llevava la meva dona, i per ahir per Perleta, per on està el casino de Perleta, no sé què no em vaig, no sé què passava, que caigué la meva dona. Mare de Déu, els sogres mos pegaren un paquet de por. Ahir vaig comprar jo la primera moto. Ahir vaig comprar jo la Gussi eixa, després vaig comprar una ISO, després ja repartia llet i això, una ISO en un remolque per llevar llet i això, sí. Ahir fos la primera moto. Després no sou jo partidari dels motors, després no sou molt partidari. També per treballar, claro, la gastava també per treballar. I després ja, quan tenia, com t'he dit, els vaques i això, doncs ja me vaig desfer de la Gussi i vaig comprar una ISO i vaig fer un remolquet per poder llevar la llet en allò. Ja anaven treballant, ja havia canviat un poc la cosa, sí. Jo, com t'he dit, vaig començar en el 2 cavalls aquell, després vaig comprar un furgó, una DKV, era una DKV. En allò anava al coll, després vaig canviar la DKV per un Jeep. Per cert que sé que hi ha una nit pujant a Xixona, i una rotonda que hi ha, unes costeres, se me para allí, no hi ha què fer. I entonces, l'endemà vaig anar i vaig comprar un camionet, en Alacant vaig comprar un camionet. Un camionet, un NASA, que era un camionet de 3.000 quilos. I ahir després, ja, conforme, gràcies a Déu, ahir ja anava per una part, anava anant la cosa més. I vaig comprar ja un altre camió i després aquí jo, ja quan estava ja fent exportacions, quan vaig començar a comprar camions. I els camions que tenim, exclusivament els camions, si hi ha una vintena de camions, són exclusivament per l'empresa, pel servici de l'empresa. No són són expressament per l'empresa. No havia senyals de tràfic ni havia res, no havia problema ninguno. No havia problema ninguno. No havia que tindre preferència. Havia algun municipal, te trobaves algun municipal, potser en el poble, però no. Entonces sí, entonces se conduïa sense problema, no havia problema ninguno, ja ho crec.